La volta al món a peu, dia 198. Buah! El pitjor de llevar-se a aquesta hora i són les 7:20 i el lloc on he col·locat la tenda és que obrir la porta i que et doni el sol a la cara és el pitjor. El pitjor perquè no pots fer el cafè tranquil, no pots esmorzar tranquil, les galetes, recollir allà amb el sol... és que és fort, eh? Comparació amb els altres dies, mira, us fico en contrallum. Comparació amb els altres dies, avui el cel està blau. 90% blau. Bueno, avui un dia 100% de muntanya, eh? 100%. Som-hi. Ups, m'he perdut. O millor dit, m'he desviat del camí. Anava per aquesta pista tan ben feta i tan còmoda, pensant en les meves coses, i resulta que no, que ara toca ficar-se per... també pista, però pista més secundària. Per sort, puc enganxar-la si vaig uns 200 metres o 300 metres per aquí. Cap problema. M'he tornat a perdre. Havia de fer aquesta pista durant això, 200 metres, i després ja a la dreta, i al giro a la dreta m'he tornat a despistar, no l'he vist, i ara estic a un lloc que no hi ha ni camí, segons el mapa. I a més estic rodejat de mosques. No reto. Torna a tocar enrere. És que clar, com no pot haver-hi camí al mapa amb aquest camí? Si està super ben fet. Doncs no sé com no l'havia vist, perquè és la cruïlla més clara i de la història. Vale, va. Ara sí, sisplau, Enric, concentració. D'acord, doncs ara que he reprès el camí correcte, està ple de formigues, això. Espero ja que fins al final del dia he de dir que estic en un turonet i després del turonet, quan el turonet baixa, perdo bastant la senyal de mòbil. I avui he de fer una trucada, ara d'aquí uns 20 minuts, amb el Desperta Carreres, que ara feia 2 setmanes que no parlàvem, i després amb Ràdio Flashback. Així que em quedaré aquí on estic ara, una estona. Ostres, tu. Bueno, i faré un segon... És que és les formigues, eh? No, hauré de sortir d'aquí. Sí, m'hauré d'anar a una altra banda perquè està ple de formigues. Bueno, faré un segon esmorzar, que és aquest pa. He comprat aquest pa perquè no... el puc apretar i no es... Uah, ostres, hi ha moltes formigues. Vale, surto d'aquí. He comprat aquest pa perquè no s'esmicola i després, doncs, gai d'indi i formatge per sobre. Buah, invasió, eh? Surto d'aquí. He fet la connexió amb el Desperta Carreres, he estat aixugant una mica a la tenda i ja no és la primera vegada que em passa que quan estava pensant que faria la connexió amb Ràdio Flashback resulta que no. Que m'han dit a les 9:30, que clar, que això per mi són les 10:30, que queda gairebé una hora. I no sé si tindré cobertura, potser no la tinc. Bueno, no puc parar aquí una hora més, tu. Segueixo caminant i que sigui el que Déu vulgui. Ara sí, trucada feta amb Ràdio Flashback, avui ja està a atendre els mitjans. Bueno, no, aquesta nit gravaré el podcast. Aquesta nit gravaré el podcast amb el Sergi Marín, per tant, quan veieu aquest vídeo ja estarà disponible al podcast que teniu a la descripció i a la meva web, teniu també un enllaç al podcast. I com sempre, comentarem coses interessants amb el Sergi Marín. Us animo a que l'escolteu. Però clar, tanta parada, tanta història, porto 9 quilòmetres i són les 11:20. No anem molt bé, però és un dia feliç avui. Avui no em traieu la felicitat perquè mireu el paisatge. Onze i mitja ha arribat aquest, gairebé, al fons de vall, d'aquesta vall tan maca. Aquí posa Derechati Koyu. Koyu no sé què vol dir. Crec que deu voler dir vila o alguna cosa així. Bueno, m'aniria molt bé que hi hagués alguna cosa
en aquest poble. Opció 1, o sigui, opció preferida, un bar, bar de xai, qualsevol cosa em va bé. Poder carregar, poder prendre un xai, tal, perfecte. Opció 2, un market, algun supermercat. Bueno, normalment pots comprar algun refresc i pots carregar també la bateria ja sense problemes. Opció 3, que no hi hagi res d'això i que només hi hagi una mesquita. No veig mesquita. Ostres, que raro, perquè tots els pobles tenen una. O sí? No ho sé. La mesquita a vegades té lavabos i també hi ha algun endoi por ahí. Opció quarta i la menys preferida. Home, doncs, haver de preguntar a algú i que em deixi. Cara seva. No és la meva opció. Sembla que sí que hi ha una mesquita, que a priori no es veia, però aquell pirulí d'allà sembla que ho és. No hi ha bar ni hi ha res, però hi ha font, que omple d'aigua. La mesquita, els lavabos estan tancats, és una llàstima perquè té pinta que estan molt polits. Potser per això estan polits, perquè estan tancats. Però, i atenció, aquesta és la novetat. Aquí hi ha una espècie de lloc on es deu reunir la gent, amb un forn, aquí deuen fer sopars o el que sigui, i hi ha un endoi. Hi ha un endoi, estic carregant, mitja hora, ja estarà... Bueno, potser una mica més, ja estarà omplert. El que passa és que és bastant urgent al lavabo, No hi ha ningú al carrer, vull dir, podria preguntar, escolta, clar, podeu obrir-me la mesquita, el que sigui, però és que no he vist absolutament a ningú. Ho he aconseguit. És que m'estranyava molt que la porta de la mesquita estigués tancada. Llavors, he posat la mà i, clar, per dintre s'obria, sense necessitat de clau. No hi havia ni tassa ni paper, però bueno, jo sí que portava paper i m'he empenyat amb aquests forats que tenen al terra que han fet. D'acord, ara m'he estat una bona estona perquè jo crec que el meu cos té molta mandra perquè ara ve una pujada, clar, hem baixat fins a baix de la vall, ja tornar a pujar, toca tornar a pujar 300 metres de desnivell positiu al punt del migdia, Calor forta. Vinga, let's go. Quin matí més bo, tu. No estic gravant tota l'estona, perquè al final tot és el mateix. Tot és maquíssim. Mira, va. Tot és verd, prats... No gaire prats, sobretot muntanyes i pins. Ara tenim aquí una processó de vaques. Bueno, tu, dia genial. Top 10 dies, de moment. Són les 4, més o menys. Top 10 dies de la volta amb una peu, I això que vaig carregat, però ho estic gaudint molt chill, bon temps, no fa calor, no fa fred. Perfecte. Dit això, no estaria mal parar si trobés algun banc, algun poble, descansar o alguna cosa. Aquí hi ha un poble, però hauria d'entrar, després sortir. Hi ha unes dones assegudes a unes cadires. Mira, saps què? Ara sí que hi ha alguns prats per aquí, em sentaré en algun d'aquests a relaxar-me una estona, a aprofitar aquest temps i aquest lloc. Veig aquí un ramat d'ovelles. No veig pastor ni gos. I allà al fons, un estany ben maco, aquí a les muntanyes. Ho gravo perquè, a part de ser maco, vull destacar que això no és el que jo m'esperava. Jo m'esperava, espereu que no m'equivoqui, m'esperava que... És el primer que en trobo, en els 3 dies aquests que he estat a la muntanya. Jo m'esperava que n'hi haguessin molts més i que tingués problemes.
I ha sigut una carta sorpresa. Bueno, encara queda un dia i poc, creurem els dits. Res, doncs molt millor. L'altre dia vaig veure un vídeo que m'han enviat per Instagram d'un gos pastor que ataca el propi pastor. El pastor que estava allà, doncs, i comença i l'ataca, i sort que ve un altre pastor a ajudar-lo, perquè si no, caput, depèn, no tant del gos, depèn de l'amo, si l'ha entrenat bé. I clar, hi haurà pastors que l'entrenaran bé, els gossos, i hi ha pastors que no. Buah, genial el llac aquest, Que no és un llac ni un estany, és una presa, com podeu veure. Està aquí, però molt maco, tu. I allà al fons hi ha una mesquita, tu, és que Turquia, com a mínim aquesta zona, està ple de molts petits pobles per tot arreu, Ja on veus el mapa, vas veient noms de pobles, i tots molt ben connectats. Jo flipo, això és una pista forestal, d'acord? Però, ostres, és una pista forestal de qualitat. Jo podria conduir amb el meu utilitari per tots els camins que he anat avui, gairebé tots. He conduït amb l'utilitari, en canvi hi ha pistes a Catalunya que si no tens un 4x4, oblida-te'n. D'acord, són les 7 i escaig, m'he quedat sense aigua, però no passa res perquè d'aquí a molt poc hi ha un poble. Bueno, he aconseguit omplir aigua i, atenció, estic carregant la bateria aquí a la mesquita, però malauradament no la puc carregar gaire estona perquè són les 19:51. Se'n va el sol a les 20:17 cada cop abans, cosa estranya, perquè encara no estem al solstici d'estiu. I bueno, doncs no tinc gaire temps per trobar un lloc d'acampada, especialment tenint en compte que estic a un poble. Hauré de sortir al poble i després trobar alguna cosa. Així que res, 5 minuts més de carregar i ja està. Mireu aquest gos que té amo, que porta el collar, Porta uns pinxos molt contundents, Això quan li poses a un gos és per evitar, doncs, bueno, crec que pels llops. Però en aquest cas jo estic segur, estic convençut que és contra els altres gossos. Estic segur que és contra gossos de carrer, que potser hi ha per aquí, i jo què sé, que té por a l'amo que li facin mal al seu gos. Per aquest era d'algú, perquè a part del collar doncs es portava bé. No anava intimidant a tothom. Tota aquesta zona d'aquí al darrere, que són aquests tronets amb l'herba tan baixa, això vol dir que aquí han vingut ovelles probablement o vaques, està molt bé, l'únic que està super a prop del poble. I l'alternativa és seguir pel camí previst, que baixa cap a baix. Baixa cap a baix. Sí, a la dreta aquí és la direcció que hem de prendre. M'hi poso encara que sigui per mirar i per contemplar les meves opcions. Sí, en realitat també perquè m'agrada, Sempre el problema d'això és que al matí no em despertin les vaques. Però de moment mai m'ha passat. He acampat ja uns quants camps i cap dia m'ha passat. A més, aquesta herba, jo crec que ja està menjada, Aquí no hi ha res més a menjar. Hi ha un tractor darrere meu, no vull girar-me, però segur que m'està veient. Perquè va molt lent. I perquè vaig de blau i vaig molt llampant. Bueno, tu si m'ha vist, m'és igual. Em quedaré per aquí. Ara el problema és trobar un lloc pla, perquè tot fa una molt lleugera pendent. Aquí és un candidat, no és el lloc més maco, però és bastant pla. I si no aquí també. Aquí potser m'agrada més i tot. Vaig a plantar. 41 quilòmetres i 900 metres de desnivell positiu. Una etapa, al final, doncs, molt contundent, Sí. Però ha sigut dia top 10, com ja he dit abans, top 10, top 5, no ho sé, de dies de la volta al món a peu. M'ha encantat el paisatge i l'ambient i tot plegat. Ja ho he explicat. Cap refresc, un cafè
I no he parlat amb ningú, ni falta calgut. No. No ha sigut necessari parlar amb ningú. Tot bé. Bueno, avui també he tingut molt poca cobertura i, per tant, no he pogut seguir el Mundial, per tant, avui no us dono la turra. Demà ja arribo al poble aquest, que ja no me'n recordo, i s'acaba aquests 4 dies de muntanya que m'han agradat molt, tu. Bona nit!